habitatge per construir comunitat i que des de la Dinamo ens fa especial il·lusió presentar-la avui, donat que també fa créixer i consolidar el sector dotant-lo d'unes eines des de l'experiència dels diferents projectes que estan en marxa en les diferents fases, posa uns recursos i unes eines que faran segurament créixer el sector cada vegada més. Després del Quim, l'Elba ens explicarà una mica la presentació i el contingut de la guia. L'Elba és sòcia de la Ciutat Invisible i sòcia habitant de la Borda, i des d'aquí, des de l'experiència com a sòcia habitant de la Borda i de l'experiència també de viure en un grup d'habitatge cooperatiu, ha fet diferents publicacions que giren en l'àmbit dels recursos, del treball en equip, de la cohesió grupal i de la facilitació de grups, i des d'aquí també ha sigut la que ha coordinat i l'autora, com si diguéssim, de la guia. Després d'ella, l'Eugènia, que no pot estar aquí amb nosaltres presencialment, però està connectada online. L'Eugènia és sòcia de l'Associació Cooperativa Matriu i és una entitat que està especialitzada i aporta força temps facilitant grups i en aquest àmbit, en l'àmbit també de l'habitatge cooperatiu. Per tant, des de l'experiència ha participat en l'elaboració d'aquesta guia i ens explicarà els recursos i les eines que conté la guia. I finalment obrirem una estoneta perquè les persones que heu vingut aquí i que formeu part de grups o de gens que intervenen en els projectes d'habitatge cooperatiu, pugueu també compartir les reflexions, les experiències, els dubtes i els neguits que hi ha entorn a aquesta temàtica. Sense més presentacions, li passo el micro al Quim. Bé, bona tarda i gràcies a totes per haver vingut i les que esteu des d'internet o des de casa seguint-nos també. Se sent bé, no? Vale, doncs la necessitat d'aquesta guia és una mica el que us respondré una mica ara, vale? O sigui, jo crec que la guia surt una mica de la reflexió que fem des de la Dinamo de donar-nos cada cop més compte de la importància que té la dimensió grupal o la dimensió comunitat o la dimensió grup humà dins del procés de promoció d'un habitatge cooperatiu, no? És cert que igual moltes vegades o a vegades pensem, sobretot com a nosaltres, equips tècnics encarregats d'acompanyar un grup, el primer és vetllar perquè la promoció pugui sortir, per poder construir un edifici, perquè no ens embarranquem en l'obra i se'n vagi com tota la cooperativa a la merda. Però d'alguna manera també jo crec que en la mesura que hem anat tenint més apamat tot allò tècnic, la part d'arquitectura, l'economia, els estatuts, els reglaments de règim intern, etc., que més o menys hem pogut anar a sistematitzar o que d'alguna manera... I això? Fa com coses rares? Que més o menys hem pogut com anar a sistematitzar i així ens hem trobat com un altre element que igual no havíem donat la suficient importància, que és l'element grupal, i que és que cada grup és un món, perquè, evidentment, està format per persones que venen d'una trajectòria vital diferent, d'una situació econòmica, si voleu, també diferent, i d'una perspectiva del que busquen trobar en el projecte d'habitatge cooperatiu, d'un punt de vista ideològic també, d'un punt de vista de necessitats i desitjos del projecte diferent, no? I això, com comentàvem amb l'Elba, ho barreges amb, quan fèiem la guia, ho barreges amb temes com la pasta, temes com la casa i l'habitar i el mi pisito que acaba tocant molt endins i de coses que portem molt arrelades, acaba sent un còctel perquè es generin també, a part de tot el bo, conflictes i de més. Aleshores, com una mica pista o prenent aquesta realitat com a punt de partida, el que ens proposàvem era mirar de portar una mica solució des de la perspectiva de la Dinamo, no? Nosaltres el model que proposem o per al que hem apostat a nivell d'acompanyaments és el de
cooperatives autogestionades i que per tant, nosaltres estem aquí per acompanyar-les durant tot el seu procés de promoció, que és un procés amb unes dificultats tècniques molt grans, però la perspectiva sempre és que el dia de demà aquesta cooperativa pugui caminar pel seu propi peu i que, per tant, s'hagi pogut apoderar de tots els elements que impliquen fer i viure en una cooperativa d'habitatge. I llavors, en aquest sentit, vam trobar la necessitat de generar aquesta guia, que bàsicament és una guia que ha de facilitar d'alguna manera tota aquesta dimensió més grupal, que va des de la vessant més organitzativa, si voleu, fins a la part més emocional i els conflictes que generen en el grup, de dotar els grups d'eines, recursos i sobretot, que és una mica des d'on s'ha fet la guia, és des de tots els aprenentatges que s'han anat generant en aquest àmbit. Aleshores, sense més, us deixo amb l'Elba, que ja us presentarà pròpiament què hi trobareu a la guia. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes per venir a gaudir d'una activitat presencial i gràcies a la Dinamo per oferir-me la possibilitat també de publicar aquesta guia, perquè jo soc molt filla de la pràctica, venia de l'experiència de la cooperativa de treball pròpia i de l'Ateneu Cooperatiu que ens n'hem adonat que cap als projectes d'habitatge i també els projectes de treball, per més projecte tècnic i per més estatuts socials que tinguin ben articulats i un projecte financer, moltes vegades els projectes acaben fallant per dinàmiques internes i és precisament molt més difícil desenvolupar instruments per abordar aquesta dimensió, perquè és fàcil que ens passin un Excel, és fàcil buscar un acompanyament en les dimensions més tècniques on la majoria de nosaltres prioritzem invertir en un acompanyament d'aquesta magnitud, però ens costa moltíssim prioritzar o donar-li la importància precisament a alguna de les dimensions que presentarem avui aquí. Vale. Aleshores, el que plantegem amb la guia precisament és, i és des del lloc on parlem, són persones que formem part de projectes d'habitatge cooperatiu que hem conduït l'autopromoció dels nostres propis projectes o també de persones d'equips tècnics per part de la Dinamo, però també de la cooperativa La Col, que estan fent un acompanyament des d'aquelles dimensions més relatives al disseny arquitectònic o de la pròpia ciutat invisible en relació a l'equip financer, on ens n'adonàvem que anàvem molt marmades de recursos per abordar o facilitar els processos de formació de grups i del treball en equip. Sobretot perquè hi ha també molts factors diferenciadors en la conformació d'aquests propis grups. El volum dels grups, hi ha grups molt petits que han de carregar amb un volum de treball molt important, grups molt grans que s'han forjat a partir d'una llista d'espera i que no parteixen d'una relació prèvia, d'una visió compartida, de què entenem per comunitat, perquè per definir quines necessitats comunitàries volem resoldre, moltes vegades tenim expectatives i tenim trajectòries molt diferents. Grups que compten amb altes capacitats a nivell comunicatiu, a nivell econòmic, a nivell arquitectònic i altres que estan molt desempoderades i en el procés d'autopromoció es fan molt petites. Projectes que s'encaren en un procés de reforma d'un edifici o un procés de construcció. El factor temps també és un factor que marca i condiciona el ritme molt diferent. Per nosaltres era molt important com generar un espai d'intercanvi on compartíssim aquestes trajectòries perquè pensem que era molt important facilitar processos d'aprenentatge significatiu perquè d'una banda com descarrega el pes a la panxa de dir això em passa a mi sola, és un procés que acompanyem i sobretot també facilitar l'intercanvi d'aparentatges d'un model que tot i que a poc a poc van apareixent moltes més experiències, no deixa de ser un model encara en fase molt experimental, on cada projecte és molt singular, on contem amb molt poquetes experiències que ens ajudin a emmirallar-nos i a aprendre les unes de les altres i pensàvem que era molt important generar aquest espai d'intercanvi. I això és el que hem volgut fer, és un primer material que ve a omplir un buit
i que necessita també que fem presentacions i que ajudem els grups a poder liderar les seves pròpies experiències d'autopromoció. En aquest sentit, hem volgut recollir una mostra d'iniciatives que es troben en fases diferents de desenvolupament. Recollir aquesta diversitat de casuístiques que us comentava per nosaltres també era molt important i hem buscat projectes que estan encara en la fase de redacció dels estatuts i del desenvolupament del projecte financer, on també aborden quines són les dificultats que estan tenint, per exemple, per negociar amb l'administració pública la cessió d'un sòl, que això sabem que és un dels factors que representa més dificultat i que a vegades també genera divisions internes, perquè quan passes de l'abstracte a lo concret i dius aquí és on desenvoluparem l'activitat, moltes persones marxen perquè tenien altre tipus d'expectatives, que a vegades els avenços en el propi projecte provoquen que alguna gent del grup inicial marxi, que per nosaltres també era molt important compartir aquesta dimensió. Altres projectes que es troben en fase de materialització, la Morada i la Raval, que són projectes acompanyats per la Fundació La Dinamo o la Xalmeta de la zona franca d'aquí de Barcelona, que aniran, si tot va bé, es traslladaran durant els mesos d'estiu, i altres que es troben en fase de convivència, que trobem la Diversa, Princesa, la Borda i Calcases, que també aquestes iniciatives pel propi procés de consolidació i de coneixement de la Borda ha sigut una experiència molt enriquidora poder tenir unes germanes grans que ens facin traspàs de les estratègies, i nosaltres volíem engruixir una mica aquest repositori de recursos. A la guia trobareu, per començar, un abordatge de les principals tensions, un recull de quines són les principals tensions o les principals dificultats que troben els projectes en la seva fase d'autopromoció. I per nosaltres hi ha el que li diem la mare de totes les tensions, que és aquella contradicció entre la casa entesa com un espai privat de tranquil·litat i repòs, amb la construcció d'aquesta idea de la casa a totes, que ens sobrecarrega de feina, ens fa reunir-nos en caps de setmana, ens fa fer reunions de Consell Rector en hores intempestives, totes aquestes coses que les que esteu liderant els vostres propis projectes sabeu que són una mica la marca de la casa, com a mínim en la fase en què es troba el model de cooperativisme d'habitatge, però per nosaltres confiem que recursos d'aquestes característiques vagin facilitant el terreny per les persones que estem liderant els propis projectes. Aquesta construcció o aquesta confrontació d'aquesta contradicció de partida va des de la construcció d'aquests imaginaris comuns, de què ens imaginem per la casa compartida, fins a la materialització de l'espai i la negociació permanent entre els nostres interessos individuals i els interessos de la col·lectivitat. Venim també d'una cultura tan instal·lada a l'estat espanyol de la cultura dels propietaris, de la casa de tota la vida, és com una decisió molt transcendent que moltes vegades ens dificulta poder-nos imaginar col·lectivament aquesta dimensió de la materialitat de les coses i també de cara a la fase de convivència. Pensem que la negociació d'interessos entre el particular i el col·lectiu és un dels grans factors tensionadors dintre dels projectes i alhora són les estratègiques que ens ajudaran a la cohesió grupal. Entre grans àmbits, en primer lloc trobem la construcció d'aquest imaginari de la casa, aquesta negociació entre l'espai col·lectiu a còpia de la renúncia a l'espai individual, i això s'ha de treballar molt internament i depèn molt de l'imaginari de vida comunitària que ens imaginem. Quan més vida comunitària, això anirà en detriment del que seria l'espai privatiu, i això s'ha de fer renovar consensos i anar-ho negociant i treballar molt sobre la construcció dels imaginaris. Un altre dels àmbits és la pasta, els diners, perquè a dia d'avui, fins que no arribi
el finançament públic, la mobilització de recursos per poder fer front a les despeses regulars de l'autopromoció i a les aportacions de capital acostuma a ser una despesa molt important que també entranya certs riscos i certes incerteses i que també fa aflorar diversitat de situacions econòmiques dintre de les persones que formen part de l'autopromoció. Quan més divers vulguem que sigui el nostre grup en quant a nivell de renda, a nivell de classe, a nivell de formes de convivència, de monoparentalitat, de diversitat d'origen, més dificultats i més vulnerabilitats haurem d'enfrontar i això serà una qüestió que haurem d'anar construint de com generem aquest sentiment comunitari i quins són els mecanismes de suport mutu que despleguem mentre no arribi aquest finançament públic. Un altre dels elements és relatiu a les formes de vida i de convivència, no? La convivència hem de tenir molt present que comença amb la fase d'autopromoció, que no és arribarem a Ítaca i començarem a viure juntes, sinó que el propi procés d'autopromoció forma part, sentarà les bases de la convivència futura i per més intensa que sigui la fase d'autopromoció, és un període molt efímer dintre del període de convivència i és molt important anar posant una mica de consciència que hi ha una sèrie de sabers que són molt importants a l'inici, però que potser després, una vegada hi vivim, hi haurà unes altres capacitats que seran molt protagonistes i hem de tenir en compte també aquestes etapes diferents que anirem cursant, sobretot per anar construint un vincle de convivència, de confiança, de pertinença que generi aquesta vinculació amb el projecte, amb el grup i relacional per tirar el projecte cap endavant. I en quart lloc tenim un altre dels factors tensionadors que és la dedicació de temps, la intensitat i dedicació que implica aquest període d'autopromoció i sobretot aquí és on trobem situacions més diverses, hi ha feines més precàries, hi ha feines més estables, hi ha persones amb responsabilitat de cures, hi ha persones que tenen els seus orígens en llocs més llunyans, hi ha treballs més estables i treballs més precaris i aleshores això tindrà uns impactes a nivell de desequilibris interns quant a les dedicacions que s'hauran d'anar treballant i construint. Com us comentava, les 4 dimensions per nosaltres conformen les dimensions estratègiques per a la cohesió grupal que cal anar reforçant i sobre les quals cal anar incorporant una feminista que per nosaltres es concreta en 2 grans línies de treball, que són les que recollim a la guia. De la cultura de la corresponsabilitat en relació a les diferències derivades del sexe, de les responsabilitats de cures, del nivell formatiu, de la renda de temps disponible per dedicar al projecte i de la situació econòmica. Pensem que cal molt treballar sobre aquesta consciència d'origen, de gènere i de classe per anar cohesionant el grup i també treballar també des d'aquesta perspectiva equitativa que evidentment si no partim d'unes situacions materials i de temps iguals no podem desenvolupar uns mecanismes organitzatius igualitaris perquè partim de situacions diferents que haurem de desenvolupar mecanismes generant reforçant aquesta cohesió interna per poder afrontar aquesta diversitat i anar cohesionant el grup en aquest sentit. En tercer lloc, la construcció de la casa comuna, m'agradaria que ens centréssim en el tercer punt on parlem de les dimensions claus perquè l'enfocament de la guia estableix un diàleg permanent entre el que serien el que entenem com les 3 dimensions claus de la construcció del projecte. D'una banda, la definició estructural, que seria la definició del que és el projecte en si mateix, quina és la visió compartida del projecte que tenim en relació, per exemple, a la comunitat, quin és el lloc on anirem a viure, quins són els espais que prioritzarem, quins seran els mecanismes com la quota d'accés, seran els elements que definiran el projecte a nivell estructural. D'una banda tenim l'organització interna, que és d'aquí el grup s'organitzarà per assolir aquell objectiu conjunt, quina és la concreció operativa, per tant, que establirem per anar apropant-nos a la materialització d'aquest projecte i es concretarà molt en
als espais organitzatius i al suport dels equips tècnics, que per nosaltres és una altra de les dimensions molt important. I en tercer lloc tenim la vida en comú, que això és la dimensió que fa més referència a les persones i que es concretaran algunes qüestions relatives a les dimensions del grup, al tancament del grup, a la gestió de les altes i de les baixes, a les activitats que fem lúdiques també de reforç del grup, les dinàmiques emocionals i motivacionals, i aquestes tres dimensions no actuen en paral·lel. D'acord amb la mirada sistèmica, són tres dimensions que estan molt estretament relacionades i que les haurem d'anar nodrint perquè els dèficits d'unes es manifestaran en altres dimensions, i seran uns consensos sobre els quals haurem d'anar tornant de manera regular. Per significar una mica el que serien les fites més destacades que destaquen els propis projectes, a la guia hem inclòs diferents cronologies dels projectes que estan en fase de convivència, que també responen a temporalitats diferents, perquè veieu quines serien les dimensions claus que destaquen els propis projectes. No sé si soc jo que no m'empano o el mando aquest ara. Vale. En primer lloc, per abordar el que seria la part relativa al disseny estructural, nosaltres l'objectiu de l'abordatge d'aquesta dimensió faria referència a de quins mecanismes ens dotem per construir de manera col·lectiva aquesta visió i missió compartida del projecte d'habitatge col·lectiu. Aquí trobem diferents estratègies. Hi ha abordatges que es fan més a partir del treball documental, de lectures, d'apropiar-se materials i treballar-los conjuntament, d'entrevistes o visites a projectes que estan en fase de convivència. Aquí trobem molta diversitat d'estratègies per anar construint aquesta mirada compartida i és un abordatge que es fa sobretot sobre la base dels valors. Quins seran els valors que inspiraran i orientaran la presa de decisions per la concreció del projecte. Per nosaltres, un dels principals reptes és passar de lo abstracte a lo concret. I és un fenomen, és un moment on moltes persones, com us comentava anteriorment, es baixen del projecte. Hi haurà baixes al llarg del projecte, sobretot els projectes que tenen una mica de trajectòria, que sapiguem que passar de lo abstracte a lo concret és un repte, i que és un repte que en el transcurs del qual, quan l'anem afrontant, hi haurà baixes. Això passarà molt quan ens decantem per la titularitat del sòl, si és sòl públic o és sòl privat, per la ubicació, si és a la ciutat, si és al barri que volíem o ens anem d'anar a un altre lloc, quin serà el número d'habitatges, si ens havíem imaginat alguna més gran, alguna més petit, i hi ha un tema també molt important que és la quantia de les aportacions de capital. Aquest serà un moment que serà un moment molt delicat a acompanyar. Per nosaltres, una de les estratègies per anar acompanyant aquests processos, per anar lligant lo estructural amb lo relacional, seria acompanyar tots aquests moments tensionadors i tot l'abordatge d'aquestes situacions que poden ser conflictuades, anar-lo acompanyar també de moments de celebració de la comunitat. No viure els avenços si es concreten en baixes, com moments de bajón, sinó també com moments d'avenç cap a la materialització del projecte. I a vegades són moments una mica paradoxals, també us ho diré, però sí que és molt important no descuidar la dimensió més relativa a acompanyar les assemblees de dinars, de trobades, de celebracions, de bufar espelmes, de fer calçotades, de fotre's juergues, de compartir coses privades, o sigui, com anar pensant molt en aquesta clau de convivència, perquè tot això seran gestos que aniran cohesionant el grup i generant un vincle i cuidant el procés d'autopromoció. A la part organitzativa, que faria més com operativitzem el projecte, aquí hem fet un inventari de totes les tasques, d'una aproximació a el que seria la calendarització del pla de treball i en quins punts, i depenent dels sabers i les capacitats de què gaudeix el grup o del volum del mateix i les càrregues de treball que pot assumir, us hem aportat un organigrama de la cooperativa de l'habitatge a la Borda perquè veieu com al llarg del temps la forma organitzativa, sobretot pels projectes que venim de l'activisme,
anirà canviant molt. O sigui, depenent de les càrregues de treball, dels objectius a assolir, l'organigrama intern de la cooperativa anirà complexitzant-se, s'aniran incorporant persones i anirà transformant-se a mesura que el projecte vagi cursant diferents etapes. Com veieu, aquí us hem posat l'organigrama de la borda, on comença el 2012 amb una assemblea general única en la que s'estava treballant fonamentalment amb l'aproximació teòrica als referents internacionals, i a mesura que es va desplegant el projecte es van obrint nous espais d'organització. El Consell Rector, que en molts projectes té un rol molt perifèric i molt formal, agafa un protagonisme tractor per al desplegament del projecte i de seguiment i coordinació dels equips tècnics. I després, una vegada finalitzada l'obra i entrar en la fase de convivència, la complexitat de l'organigrama torna a plegar-se. I aquest també és un repte, d'anar muntant el projecte. I per nosaltres és molt important que tinguem aquesta consciència de la necessitat de fer una reflexió orgànica, de no instal·lar-nos en anar-nos revisant constantment, però ser conscients que a mesura que anem cursant diferents etapes necessitem repensar quins són els espais que necessitem també preparar molt bé les assemblees, preveure quins són els rols necessaris, revisar i garantir que tinguem uns canals de comunicació on estigui tothom inclòs, abordar les relacions de poder intern que es donaran d'acord amb l'especialitat de la... Hi ha sabers molt valorats, com us comentava, a la fase de promoció, com pot ser el financer o l'arquitectònic. Hi ha altres capacitats que no es tenen tant en compte i és molt important que estiguem molt amatents a aquestes qüestions i fem tallers formatius, rotació de tasques, suports externs per tenir cura d'aquestes qüestions, perquè seran factors que ajudaran a horitzontalitzar la presa de decisions dintre dels projectes. En sisè lloc, estic anant aquí una mica a muerte, però tinc 20 minuts. El sisè capítol se centra en la part més relacionada amb la relació amb els equips tècnics, que això és una qüestió que, sobretot pels projectes que esteu acompanyats per la Dinamo, això era un capítol que necessitava parlar específicament de quines són les necessitats respectives que hi ha per part de la Fundació La Dinamo i l'equip tècnic, i també per les pròpies necessitats de les autopromocions, perquè moltes vegades perdem de perspectiva que les cooperatives són una organització socioempresarial i amb una alta complexitat de dimensions tècniques i amb unes inversions econòmiques que tenen uns quants zeros, i això és molt important que no ho perdem de perspectiva, perquè necessitarem, com comentàvem, una organització interna sòlida i alhora canviant, i caldrà que garantim o que construïm una relació amb aquests equips tècnics basada en l'afinitat, en la confiança i també en l'autocrítica de cara als errors que n'hi haurà, perquè estem, com us comentava, davant d'un model en fase experimental, en els errors que tindrem mútuament tant les persones dels equips d'autopromoció per les pròpies mancances i per la vida, que és el que passa mentre estàs con tu autopromoció, i per les dificultats i els entrebancs que anirem afrontant. I per nosaltres aquest capítol, fer una proposta de model relacional i posar una mica com de consciència sobre aquells elements que seran dificultadors, també era un capítol que demanava que hi paréssim una atenció específica. Per últim, i abans de passar-li la paraula a l'Eugènia, sí que hem dedicat un capítol específic a les relacions entre les persones, perquè, com us deia, és una variable que està molt relacionada amb la part organitzativa i amb la part de disseny estructural. Per nosaltres és també estratègic obrir espais i canals per a l'expressió de les emocions i desplegar un equip, com moltes iniciatives ja teniu, un grup o una comissió específica per abordar aquelles qüestions relatives a les cures i a la convivència, i
aquí sí que posem molt d'èmfasi de deixar de percebre gastar diners o invertir diners en un acompanyament tècnic o en un assessorament en aquesta dimensió, perquè moltes vegades quan necessitem una gestoria o quan necessitem un arquitecte és una despesa que ni pensem, però quan hem de gastar-nos els quartos en un acompanyament tècnic són uns diners que percebem com un gasto i no com una inversió. Per nosaltres és molt important i la guia també ve una mica orientada en aquest nivell per posar una mica de consciència en la importància de percebre això com una prioritat. Les dolències més comunes o els neguits i malestars que identifiquem estan molt orientades, com comentàvem abans, en qüestions relatives a la gestió del temps, a l'estrès i l'esgotament que cursen molts grups per anar lliurant els diferents projectes tècnics, dels estatuts, totes aquestes entrebancs burocràtics són factors molt desgastants que moltes vegades parteixen de planificacions molt poc realistes on es compta amb menys múscul del que inicialment s'havia previst. La falta de formalitat també és un factor que genera molts malentesos. Cal prendre molt seriosament la configuració dels organigrames, la formació dels grups de treball, la redacció dels estatuts i les diferents versions de la redacció del reglament de règim intern, perquè en cas de desorientació o de dubtes seran els documents que ens donaran seguretat per saber on tornar i de quins els consensos que hem anat construint i qüestions relatives al que us comentava també a les jerarquies internes i les relacions de poder per rang que s'aniran construint on hi ha uns sabers que són més valorats que uns altres i que cal tenir molt present que hi ha uns sabers ubicats en la fase d'autopromoció que generen un rang però que en altres moments de la convivència hi haurà altres capacitats que també seran molt necessàries. Aquesta és l'estructura fonamental de la part de la guia i ara li passem la paraula a l'Eugènia Boada que ens explicarà la part més relativa a les eines. Hola, em sentiu bé? Merci. He vist un dit amunt, això és que sí. Vale, doncs moltes gràcies per aquesta presentació i per aquesta oportunitat de poder-la combinar entre el presencial, que ara és una mica inèdit, i l'online. Em fa especial il·lusió ara escoltar l'Elba, el Quim, sí, no? Com revisitar una mica aquesta guia que ha estat ben cuidada i mostrar una mica com tot aquest treball fet. I que això, que és un procés que no, com deia l'Elba, un camp d'experimentació i en cap cas no hi ha una... La part dels grups no és una ciència exacta, que puguem trobar una recepta única i la millor i definitiva. I així que el procés de la guia s'acaba aquí i es presenta, però que també com que necessitarà d'anar-se enriquint de moltes més coses. Llavors, com dit això, i païnt també tota la informació que ens has anat traslladant ara, Elba, jo tenia ganes de fer una pinzellada de... Em pots tirar enrere la diapo, per fi? Gràcies. Jo tenia ganes de fer, d'entrada, unes reflexions sobre la metodologia que ha envoltat la guia i després aprofundir una miqueta en què ens hem basat una mica en la caixa d'eines, una mica què hi ha a la caixa d'eines, que és l'últim apartat de la guia. Llavors, d'entrada, així fent una mica de vista d'ocell, tenia ganes de compartir que... No et sentim bé. Ah, no? Apropar-te al micro. Ai, sí, perdoneu. Vale, merci. Però m'heu entès o repeteixo? Vale. Perdoneu, ara no sabia com seguir. Doncs deia que volia fer, d'una banda, una pinzellada sobre la metodologia que envolta la guia i de l'altra aprofundir una miqueta sobre l'apartat de la caixa d'eines. I deia que a nivell metodològic tinc ganes de posar en valor que una guia que vol posar el focus en la cura de com es construeix una comunitat amb la intenció que sigui sana i sigui sostenible en el temps, tenint en compte tots els factors que ha explicat
ha explicat l'Elba i que queden molt ben recollits a la guia, que a l'hora de fer una guia que parla d'això, el procés de fer-la a mi m'ha semblat molt cuidat i molt col·laboratiu. I això tenia ganes de compartir-ho perquè m'ha semblat com un ingredient molt coherent i que a nivell personal l'he gaudit molt i que a més a més, sento que s'ha nodrit de moltes, col·laboratiu perquè s'ha nodrit de moltes converses, tant amb els projectes com amb persones que formem part d'entitats que estem acompanyant processos d'habitatge cooperatiu i que tot això aportava com la mirada personal de les persones que estàvem en aquestes converses i també la mirada de cada entitat i cada projecte que ha tingut la seva reflexió i té el seu caldo de creixement i de saviesa, que també ha estat present en aquestes converses i que al final l'Elba li ha donat aquesta forma amb aquest ordre i aquest fil conductor. Però que aquest procés una mica col·laboratiu i també amb aquesta cura que té molt de sentit de cara perquè no només és el contingut de la guia, sinó la manera com s'ha fet aquesta guia. I era una cosa que tenia ganes de posar en valor. I en segon lloc, com això reitero una mica, però que en temes de relacions humanes i de quan les persones ens ajuntem per fer coses, no hi ha receptes màgiques, hi ha indicacions i hi ha temes a tenir en compte. Llavors aquesta guia, en molts moments, que parla de moltes metodologies, de moltes maneres de resoldre aquestes qüestions que ha explicat l'Elba, però que també a mi em venien moltes ganes d'anar estirant del fil i d'anar seguint preguntant. I llavors, com hi havia algun metodològic també de pensar que aquesta guia contribueixi a anar creant relat sobre sabers, sobre experiències, sobre vivències de projectes que ja estan sent reals i que en aquest cap d'experimentació cada cop n'hi ha més i que això serveixi per seguir dialogant i per seguir construint aquests relats i aquestes possibilitats que com que no són úniques n'hi poden haver encara més i n'hi haurà encara més. I això. Aleshores, una altra cosa a destacar a nivell metodològic era aquest partir de l'experiència i de les experiències, en el sentit que tant els projectes que ja funcionen com que han estat aportant la seva vivència dels fets o les seves opinions, com les persones i entitats que ja estem treballant en això. Pel que fa a les dinàmiques que apareixen i que us explicaré d'aquí un moment, a la caixa d'eines són dinàmiques que no han estat fetes per la guia, són dinàmiques que ja han funcionat en altres grups i que hem recollit com a exemples per treballar coses, però que la base era coses que ja han servit, que ja estan funcionant, que ja les hem posat en pràctica. I de la mateixa manera hi ha un apartat que és de documents, exemples de documents que grups tenen com a marcs de referència per donar aquesta seguretat que explicava l'Elba, que també són exemples reals, que no són fantasies o coses que ens podem imaginar que poden servir en algun moment, sinó que parteix aquesta guia com de materials que ja estan funcionant. I una altra cosa que tenia ganes de destacar en aquests dies que estava pensant sobre això, sobre la guia i el procés de la guia i la metodologia de la guia, pensava que hi ha una tensió que a Matriu, que és d'on formo part jo i on treballem acompanyant aquesta dimensió més grupal en els grups, aquesta tensió constant entre la particularitat i la universalitat. Ostres, cada projecte és un món i t'hi fiques i sempre hi ha característiques especials i sorprenents i inimaginables abans de trobar-te amb aquest grup i alhora, quan les persones ens ajuntem per fer coses plegades, no ens passen coses tan diferents. No som tan especials en realitat i a totes més o menys, a tots els grups més o menys ens anem topant amb les mateixes coses. I llavors tota l'estona aquest ball entre aquesta diversitat que enriqueix i aquest que sí, que ens anirem topant amb les relacions de poder, ens anirem topant amb la gestió de malestars, amb la tensió aquesta entre l'individu i el col·lectiu, en la definició tan complicada però alhora tan desitjada i tan llaminera de casa de totes i com es fa això. O sigui que al final hi ha com uns leitmotiv que ens trobem a tot arreu, però a tot arreu realment amb aquesta particularitat que fa que cada projecte sigui un mapa a explorar. I això per últim, també tenia ganes de destacar que el recorregut que fa, i també pensant en metodologia,
que el recorregut que fa la guia, nodrint-la de molts comentaris i de moltes aportacions de cada un dels projectes entrevistats o que han estat en diàleg, el que aporta són maneres de fer, són també metodologies, que és de dir, quan posem terra a què ens passa amb l'esgotament, què podem fer? Llavors, doncs és com cada projecte s'ha trencat les banyes en funció del moment i de les energies que hi havia i del que fos, per trobar una resposta a aquesta necessitat o a aquesta situació. Llavors, en el fons, tota la guia és maneres d'organitzar-nos, maneres de pensar una estratègia, maneres de concretar una idea on en el valor ens trobem ràpid, maneres de generar un espai sostenible, de tenir en compte diverses dimensions del grup. O sigui que al final és una guia que dona voltes tota l'estona com en una manera de fer, tenint en compte aquesta cura. Això, totes aquestes reflexions em venien de dir, ostres, que realment hi ha hagut tota una volta com metodològica que sento que ha cuidat molt aquest procés i que és un resultat que no hagués estat així sense tot aquest procés dialogat i tenint en compte també en el procés el que explica el contingut. I em pots passar la diapositiva, sisplau? Algú? Llavors, ja entrant pròpiament a la caixa d'eines, hi ha aquests punts. D'entrada hi ha unes dinàmiques. La primera té a veure... Primer hi ha una dinàmica d'autodiagnosi, que és per fer un checking de l'estat del grup. Després hi ha una dinàmica en relació a la visió estratègica. Llavors hi ha unes quantes dinàmiques en relació a la cohesió i la relació dins del grup. Llavors hi ha uns models de documents, uns exemples, que són models de documents, com he dit, reals de grups d'habitatge cooperatiu. I, finalment, hi ha un recull de material bibliogràfic per continuar estirant dels fils que cadascú consideri, per tenir-los agrupats. I si em passes la diapo, sisplau. Doncs així fent una mica de repàs del per què, o sigui, aquestes dinàmiques tenen en compte temes que han estat desenvolupats al llarg del cos de la guia. Llavors, per què hem entès l'autodiagnosi del funcionament intern i la corresponsabilitat? Doncs d'alguna manera perquè per poder posar unes eines que operin amb responsabilitat i consciència sobre una manera de fer que faci que les decisions es puguin prendre de la manera més equitativa possible i que pugui haver-hi una cultura horitzontal, abans d'això cal que hi hagi una presa de consciència de quina és la inèrcia en el funcionament del grup. Llavors, a través de preguntes sobre com s'estan prenent les decisions, amb quins criteris es reparteixen les tasques, de quina manera el grup té en compte segons què o segons què altre per, no sé, pel que sigui, doncs a través d'una sèrie de preguntes com fomenten una mica que el grup pugui pensar sobre aquests temes i pugui prendre les decisions pertinents per anar-los ajustant i fer-lo d'una manera que pugui ser més sostenible pel grup, més democràtica en lo profund i real. En segon lloc, hi ha la segona dinàmica que surt reflectida a la caixa d'eines, té a veure amb el que ha anomenat l'Elba abans, que era com ens és molt fàcil, i això acompanyant els grups també ens ho trobem un cop i un altre, com és molt fàcil il·lusionar-nos amb un somni compartit i llavors trobar la dificultat aquesta de baixar-lo al concret. Quan aquest somni compartit, per exemple, totes podem voler ser molt ecologistes, però ser ecologista què vol dir? Com es concretarà en aquest projecte ser ecologista? Amb deixar cotxes, amb fer-nos veganes, que pot tenir moltes maneres de concretar-se i que ens hem de trobar en el somni, però també ens hem de trobar en buscar una estratègia de concreció on en el dia a dia s'impregni d'aquest valor i on totes també ens sentim còmodes i a gust amb el projecte o sentint que és el projecte on hem d'estar. Llavors em passa, sisplau, la diapo. Gràcies. Llavors, en el paquet de cohesió i relació dins l'equip, hi ha una primera dinàmica que vol com posar un exemple d'una manera de prendre consciència a nivell grupal de l'equilibri
entre jo i les necessitats i motivacions que tinc jo com a persona en el grup i què necessita el projecte en cada una de les etapes. Llavors, torna com a prendre, sí, a facilitar com una presa de consciència de dir, vale, doncs, com ens posem uns objectius realistes tenint en compte què necessita el projecte i quines són les energies, les motivacions, les capacitats, la disponibilitat que tenim en aquest moment concret. I això són preguntes que poden variar d'una etapa a l'altra, però que és interessant que el grup es pugui anar fent i pugui anar regulant-se. Llavors hi ha una altra activitat, una altra dinàmica o proposta, que és el Desmiedator, aquest, que és una proposta interessant de cara a dir com col·lectivament podem parlar de les pors. O sigui, fer la carta de l'habitatge cooperatiu no és una cosa que fem cada 5 anyets, és una carta que juguem molt pocs cops a la vida, on ens hi van moltes coses, com deia el Quim d'entrada, coses que tenim molt arrelades, ens pot tocar parts íntimes que tenim molt incorporades per formar part del sistema on estem i haver estat com socialitzades com hem estat socialitzades i llavors començar a construir segons què que té a veure amb com volem viure, amb qui volem viure, quins nivells d'intimitat volem tenir, com ens volem organitzar, què volem posar en comú. Són coses que no són tan senzilles i poden moure pors. Això a nivell emocional, però també quants diners volem destinar a això, com ens implica la gestió del temps, quina quantitat d'energia tindrem per posar aquí, quins recursos implica que en totes les dimensions que pot impactar un projecte d'aquesta envergadura, doncs posar en comú quines són les pors i com col·lectivament podem pensar maneres de negociar amb aquestes pors. O sigui, les pors no desapareixen, però tenim la capacitat de poder trobar estratègies o de poder trobar negociacions per poder-les fer més habitables o més passadores. I aquesta és una proposta com per trencar el gel o per punt de partida com per treballar-ho. N'hi ha una altra que es diu Som iguals i en aquest cas vol treballar els privilegis o els punts de partida amb diversitat, que tant de bo sigui molta, hi ha la que hi ha i sempre n'hi ha, i com vivint en un món amb unes línies d'opressió que tenen molt d'impacte, quan ens fiquem en un grup d'habitatge cooperatiu amb ganes de fer les coses diferents, igualment totes aquestes línies d'opressió hi operen igualment. Aleshores, això entra. Aleshores, la manera de poder gestionar-ho i també dialogar una mica per trobar mecanismes de compensació és prendre consciència de quins són els privilegis amb què cada una arriba en aquest moment concret, poden anar variant, i aleshores buscar maneres col·lectives per anar-ho equilibrant. Passes la diapo, sisplau? Llavors, n'hi ha una altra que és fer net per tirar endavant, que aquesta representa una mica què passa quan tenim tensions, quan tenim conflictes. És una dinàmica, exemple, n'hi podria haver moltes, però per mi és interessant i a Matriu l'hem fet servir en diverses ocasions i de fet ens funciona perquè contempla dues coses. Una, com és important dedicar un temps a prendre consciència de què ens passa i què ens genera malestar i què ens genera tensió i anar a afinar exactament què és, més enllà de despotrico, no, ves al detall una mica de què és el que hi ha a la base d'aquest malestar i alhora fa una altra pregunta de dir, tu pots tenir un malestar, però llavors hi ha un pas més, que és què d'aquest malestar és necessari ocupar espai grupal i què d'aquest malestar, que és superimportant també, no cal ocupar espai de tot el grup. O sigui, hi ha un dels temes que passa en els grups, que és que necessitem parlar milions de coses i llavors cal molta consciència i molta responsabilitat, i això també és un múscul que s'entrena com quan vas al gimnàs, de dir, què és el que jo necessito dir perquè això formi part d'un espai grupal i que és el que també és molt important que em passa a mi i li passa a tothom, però que m'ho he de respirar o ho he de parlar amb una amiga fent un cafè o ho he de gestionar en un altre espai, però no en un espai col·lectiu. O sigui que també en els grups que hi ha sovint molta assembleitis i molt cansament de tanta reunió, doncs sobretot entrenar una mica el com discernir què ha d'anar en una reunió i què també és molt important però pot estar gestionat en un altre espai, doncs que també és interessant tenir aquestes ulleres posades. I per últim, així d'aquest paquet,
Hi ha una dinàmica que és l'autoavaluació d'expectatives. Té un nom així una mica complicat, no en vam saber trobar un de més, no sé, friendly. I són una bateria de preguntes a mode d'exemple que se'n poden aprofitar algunes, totes, moltes se'n poden afegir, però que d'alguna manera tenen molts matisos aquestes preguntes. I és interessant com per afinar què esperem del projecte, quines són les motivacions fondes que ens mouen, on estic quan participo, per què no participo, de quina manera participo. Llavors, hi ha com una mena de revisió emocional i revisió d'expectatives que pot ser útil fer aquestes preguntes per prendre molta consciència de quina és la posició de cadascú dintre del projecte i a partir d'aquí tenir diàlegs. Em passes la diàpositiva? Gràcies. Llavors, després hi ha un apartat que, com deia abans, és de models de documents i que això és com alguns projectes concrets han donat resposta a situacions en què havien d'arribar a un acord. Per exemple, en el primer cas és la carta de compromisos de les noves persones sòcies de la Xalmeta. I això, en el fons, és un resultat d'un procés i d'una conversa que és què ens demanem a nosaltres per formar part d'aquest projecte. I, per tant, quan entri una persona nova, què li estem demanant? A què s'ha de comprometre si entra aquí? Llavors, fer el resultat d'un procés que acaba sent segurament un decàleg, o en aquest cas és una carta molt bonica, però amb les coses bàsiques ajuda molt a aclarir que si tu estàs en aquest grup és per això i vetllaràs per aquests punts perquè això és el que et compromets. Doncs aquest és un exemple que serveix d'inspiració i n'hi ha d'altres, però d'aquesta qüestió. Llavors, els 3 següents tenen a veure amb l'acollida i les noves incorporacions de projectes d'aquests que comencen amb un número més reduït i en algun moment han d'ampliar les unitats de convivència. I llavors també és una manera de, i això com es feia, amb quins criteris i com i tal, i aquestes són 3 maneres de respondre a moments d'aquest procés d'incorporació. I hi ha l'últim, que és estratègies per l'adjudicació d'habitatges, el repartiment dels habitatges. Llavors, finalment hi ha un punt de bibliografia que, com he dit abans, amplia i amb més guies i esperem que sigui una bibliografia que es vagi allargant, perquè acompanyar l'experiència de tenir materials consolida i ajuda. I no sé com vaig de temps, però ho puc deixar aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes les ponents que ens han explicat una mica el contingut que trobarem dins de la guia. De fet, animar a tothom, aprofitant que demà és Sant Jordi, que si teniu interès en acabar d'esbrinar ben bé tot el que hi ha dins, poder comprar-la aquí a la Ciutat Invisible i gaudir de tots els recursos que hi ha. Llavors, ara tenim uns minuts per si algú vol fer alguna aportació, compartir amb totes una reflexió o preguntar alguna cosa a alguna de les persones que han parlat. No sé si online algú està aixecant la mà, no ho veig. No? Val. No sé si alguna de les ponents vol afegir algun comentari o alguna cosa abans de que fem el tancament, si no, abans de tancar, fer l'especial agraïment a la mestra de cerimònies que ha estat aquí, que els que esteu online no la veieu, però és la Daniela, ha fet possible aquest acte. I gràcies, Ferran, per estar pendent de tota la logística i dels entrebancs que van sorgint. I hi ha alguna persona? Perfecte. Sí, puc preguntar? Puc preguntar? Sí, perfecte. Sí, et sentim. La guia aquesta, com es pot aconseguir?
on la veneu i quin preu té i si ja hi ha disponibilitat. Sí, la guia la podeu comprar aquí a la Ciutat Invisible, a Barcelona, a Sants, i val 18,5 € i ja es pot... Què? També online també podreu comprar-la. Ja està disponible, de fet, crec que des d'ahir estava... Perfecte, gràcies. Bé, doncs, si no hi ha cap més comentari, moltes gràcies. El Ferran vol parlar? Vale. Bueno, jo és que vaig tindre el privilegi de llegir-la abans que es publiqués pràcticament i com a habitant de la Borda, una reflexió que sobretot amb la gent que ja estem vivint en projectes d'habitatge cooperatiu és que és una bona eina per tornar a reflexionar. És allò, ens vam casar tal dia i al cap d'un temps anem a revisar els vots, allò que deien els iaios i tal. Doncs una mica és això, jo llegint-la i sobretot el treball que ha portat la gent de Matriu, no tant la metodologia respecte a qüestions de permisos o de funcionaments o de comissions, però sí la de la convivència i la de repensar per què estem aquí, fins on hem arribat, hem cobert o no les nostres expectatives, etc. Jo penso que és una eina molt potent, I com sembla que comença a haver-hi ja unes quantes cooperatives que estan a punt de posar el peu dintre de casa, doncs que pensin que seria igual interessant i és una qüestió a plantejar com metodologia a la Dinamo el fet que es recomani que al cap d'un temps d'haver entrat allà dintre s'agafi aquesta matriu que tenim aquí o una que sigui més apropiada per grups ja en convivència i poder fer revisions, perquè és una cosa que la gent que portem un temps, i aquí som uns quants que estem vivint a la Borda, notem que una vegada estàs allà dintre estàs amb el dia a dia i segurament no fas revisió de les il·lusions o de les expectatives que tenies prèviament. I, per tant, aquesta eina jo la recomanaria com per poder fer aquesta revisió col·lectiva del que s'hagi viscut i tornar a emprendre per marcar-se nous objectius. Per tant, jo penso que és una eina que ens feia falta i no solament a la gent que està en fase inicial o en fase ja de promoció, sinó també a la gent que estem vivint ja en cooperativa. Gràcies, Ferran. Bé, doncs ara sí. Si no hi ha més comentaris, gràcies a totes i a tots i esperem que gaudiu de la guia i que podem anar-la actualitzant, revisant i nodrint els propers anys. El capítol aquest de recursos que posàvem del protocol d'acollida, de les estratègies pel repartiment, hi ha unes quantes... No teníem pensat tenir aquest capítol i si esteu aquí uns quants projectes que heu desenvolupat alguna eina que penseu que pot ser útil per socialitzar, que en aquest sentit estaria bé que això també estarà en PDF algun dia descarregable online i si podem anar recollint altres recursos, estaria molt guai que fos un document viu que es vagi nodrint de les vostres aportacions perquè els Excels i aquestes coses tècniques són més difícilment socialitzables, però aquest tipus de recursos i sobretot que busqueu suport d'altres projectes també perquè un dels valors del cooperativisme és la transferència i la intercooperació i en aquest sentit la Borda hem acompanyat molts grups, de fet alguns grups que ens han deixat coses ens han vingut a visitar i aquestes qüestions i ens agrada molt continuar aquesta cadena, així que estarem molt agraïdes de rebre noves coses i si algú té la solució per fer un repartiment d'habitatges que no sigui traumàtic, per favor que ens ho comparteixi. Gràcies a totes i a tots.